ciutat de València. Després d'un setge de 5 mesos, el 28 de setembre de 1238 es va signar la rendició. Jaume I dona 5 dies de termini perquè tothom que hi vivia poguera eixir lliurement amb tots els béns que disposava. El rei Jaume I estava molt enamorat de la seva esposa Naviola d'Àngria, qui va estar al seu costat donant-li el seu suport en les seues conquestes. Com a agraïment, el rei li dona la seva mocadora demostrant-li la seva estima. Amb això acabem la nostra representació. Esperem vos hagi agradat.